Hola, soc la Marjorie Padnyaran. Llegiré Salm 70 per al director de David, per recordar. Oh Déu, vine a alliberar-me, Javé, afanyat a auxiliar-me, que siguen avergonyits i confosos els que cerquen la meva ànima, que recolin i siguen humiliats els qui desitgen el meu mal, que es reiterin a causa de llur vergonya els qui em deien, que s'alegren i tinguen goig en tu tots els qui et cerquen, i que tots els qui estemen la teva salvació diguen contínuament, Déu sigui exalçat. Però jo soc pobre i desvalgut. Vine de pressa a mi, oh Déu. Tu ets el meu auxili i el meu alliberador. Javé, no trigues.